Aquests dies, al Centre Cultural de Bellavista, a les Franqueses del Vallès, conviuen dues exposicions ben especials i inspiradores. La primera s'emmarca en la programació del 8M a les Franqueses i és una mostra de l'alumnat del taller artístic de Can Font. És Dones d'Arreu, on dones de diferents orígens i condicions en són les protagonistes. Una exposició que es pot veure fins al 26 d'abril i que comparteix espai amb una altra instal·lació, una mostra que vol donar continuïtat als desitjos que centenars d'infants van penjar per Nadal a l'espai dels Bons Desitjos. Uns desitjos convertits ara en exposició que es pot visitar fins al 2 d'abril. No, volia que quedessin com molt ben reflexats els desitjos de l'any 2023 dels nostres infants per veure si som capaços d'aquí, no ho sé, 24, 25, 26, d'aquí uns anys, si hem estat capaços de solventar, no?, o donar-li resposta a aquests desitjos que tenen aquests infants, no?, perquè hi havia desitjos que em van tocar molt al cor, vull dir, és que es reflexa en soledat, no?, vull dir que la meva mama i el meu papa es passin més temps amb mi. Ostres, no?, a més estem vivint un moment de situació de guerra arreu del món que és terrorífic, vull dir, això també expressen que és curiós, no?, el tema de les dones, tan petits i els hi preocupa el tema de les dones i la desigualtat, igualtat de condicions també.